Benvingudes a un nou vídeo formatiu. Avui us expliquem 5 idees clau per afrontar una fase d'acció amb èxit. Comencem? En la fase d'acció elaborem les peces periodístiques. En aquesta etapa construïm i treballem l'exercici periodístic posant l'enfocament en els processos. De manera que cada situació d'aprenentatge, més enllà del contingut que la vertebra, fomenta la resolució de problemes, la comunicació i la col·laboració, establint connexions amb altres aprenentatges transversals. Per tant, la fase d'acció ens serveix per assentar i relacionar els aprenentatges sobre educació mediàtica amb altres d'altres àmbits, mobilitzant-los per afrontar un context concret i una temàtica significativa. 2. La fase d'acció està estructurada en 8 passos seqüencials. Cada pas suposa un moment del procés periodístic de qualsevol redacció professional, perquè l'alumnat visqui en primer pla què significa ser periodista. Per cada moment del procés hem planificat un seguit d'activitats i accions que podeu trobar al Moodle i que us recomanem seguir per assolir les competències i els objectius preestablerts. De totes maneres, és molt important que sigueu conscients que les activitats i la seqüència que us proposem no són ni un manual ni un tutorial tancat, sinó una proposta més que podeu adaptar i modificar amb criteri per respondre a les necessitats i als interessos del vostre centre i alumnat. 3. Els 8 passos de la fase d'acció són realment importants i els hem utilitzat per estructurar els instruments d'avaluació. Les llistes de verificació, les tasques periodístiques i les rúbriques d'avaluació estan vinculades a aquests 8 passos del procés periodístic. Per tant, recomanem repetir-los i treballar-los amb l'alumnat una i una altra vegada, en cada situació d'aprenentatge, perquè tothom sàpiga què ha de fer en cada moment. 4. No pateixis si no arribes a plantejar a classe tot el que apareix a Moodle, o si es queda un pas del procés periodístic a mitges en acabar la sessió. El que és fonamental és tenir temps per fer un bon inici i un bon final de cada sessió. Abans de posar-se a treballar, l'alumnat ha de recordar on es va quedar l'últim dia i definir què farà avui. Alhora, ha de marxar de classe amb la sensació que la sessió ha tingut un final que els ajuda a connectar i a assentar les idees. I 5. La fase d'acció està dissenyada per durar al voltant d'unes 5-6 hores de treball a l'aula, tenint en compte que una d'aquestes hores està destinada a l'avaluació i a la metacognició. Tot i que els temps són orientatius, és important que intenteu no sobrepassar en excés les hores que estan indicades a cada situació d'aprenentatge. Penseu que durant el curs farem diferents publicacions d'un mateix gènere. Per tant, no t'has de preocupar si no tot l'alumnat ho entén tota la primera. Passarem per allà diverses vegades. Això vol dir que hem de permetre que les primeres publicacions no siguin perfectes i a través de la reflexió i la conversa aprendre de les imperfeccions. És preferible que pugueu tractar altres gèneres i temàtiques durant el trimestre en lloc d'encallar-se i perfeccionar les primeres perquè compleixin tots els criteris del gènere. La idea és que l'alumnat pugui participar en diversos processos de publicació periodística, amb diferents persones, tractant diferents temàtiques i reflexionant sobre el procés per anar millorant de forma individual i grupal. Veureu que amb mentalitat positiva i de creixement, a mesura que anem fent publicacions, tothom ho farà millor i tot serà més àgil. Això és tot per avui. Esperem que ara tingueu una mica més clar què és la fase d'acció. Fins aviat!